Montmeló fa molts anys que demana el soterrament de les vies de tren que travessen el poble i finalment es complirà la seva reivindicació gràcies al pas de la línia de l'AVE de Barcelona fins a la frontera francesa. Ja han començat a fer les obres per adaptar les vies a l'alta velocitat i això implica molèsties també, com les que avui tallen la circulació de trens entre Granollers i Mollet. Demà al matí tornaran a circular. Són espectadors de primera fila. Tota la vida l'han vist i avui no es volen perdre el moment de veure com tiren el pont de Montmeló a terra. Fa 150 anys que existeix i ara desapareixerà per les obres de l'AVE. Em sap greu perquè és nostàlgic, és un pont que l'hem vist tota la vida. Forma part del poble i ara no sabem com quedarà. Un trayecto que se hacía en 5 minutos, ahora se ha multiplicado en 20, porque tenemos que dar toda la vuelta al pueblo y si fuera lo mejor para un mes o dos, pero esto se ve que va para rato. La porta que s'obre és un soterrament de més d'1,5 quilòmetres a Montmeló. Ja veieu que a una banda està l'Ajuntament, a l'altra banda l'Església. És el símbol més clar d'un trencament i d'una divisió i això és un nou futur per al poble. Per dur a terme aquests treballs s'ha tallat la circulació de trens entre les estacions de Granollers i Mollet fins a les 5 de la matinada de demà. ¿Esto será cada día hasta las obras? No, solamente es hoy. Un servei alternatiu d'autobusos fa el trajecte entre Granollers i Mollet tant pels passatgers que utilitzen la línia 2 de Rodalies com pels que facin el recorregut de la línia Girona-Portbou. Els talls de trens només seran avui, però les conseqüències de l'arribada de l'alta velocitat seran més a llarg termini per d'altres. Aquesta casa, a tocar de les vies, anirà a terra. Ara passen mercancies, ara passa un tren carregat de cotxes. Ho trobaré a faltar, tot això sí. Ens costarà un disgust gros. De moment tenen 2 anys per fer-se la idea que hauran de marxar.